Salut, lletraferits! Soc el Jordi Prenafeta, escriptor i editor de Bookland, i us vull demanar que ens ajudeu i que us impliqueu en un projecte molt xulo i també molt necessari. Bookland us proposa construir plegats amb vosaltres una alternativa autogestionada a les servituds actuals del sistema editorial, la dificultat de trobar editor, la manca de promoció, les retribucions per a l'autor cada vegada més minses, fins i tot el pagar per publicar. Volem que tot això s'acabi i volem resoldre-ho junts, amb vosaltres. Volem recuperar el vell ideal de la república dels llibres, una pàtria per als lletraferits, també per als lectors, una comunitat de lectors i de creadors, d'artistes, d'escriptors, on sigui el públic directament, no pas un senyor en un despatx qui decideixi què és viable i què no és viable publicar, on el públic participi, no sigui només un subjecte passiu, i on, sobretot, tots els creadors i professionals que intervenen en el procés editorial siguin remunerats dignament. Catalunya, t'han fotut! Sabut és que sents cultura i ja et poden d'estatut, a tu no se't posa dura. Ei, indepes catalans! Fem-los tètic l'organisme, alcem-los dalinians, els bigotis del marxisme. Amb el Che a la samarreta, a mi no em convenceràs. La vols saber, la clau de pas? La tenora d'en Garreta. Us convidem a fer possible junts aquest somni, aquest vell ideal de la República dels Llibres. I us demanem que ens ajudeu, primerament, a finançar el llançament del projecte i del primer llibre que publicarem, que serà aquest poemari, aquest segon poemari de l'Amat Baró, On has deixat la falç, que a part de ser un llibre preciós, perquè tindrà uns versos de l'Amat Baró que són magnífics, expansius, divertits, populars, accessibles, i tindrà la plàstica de l'artista Alvar Bonet, tindrà vídeos de l'autor recitant, serà una joia de llibre. A part d'això, és un llibre de l'Amat Baró, i l'Amat Baró, us ho dic, és una de les joves promeses de la literatura catalana i una de les veus més expansives, més potents i més interessants del panorama poètic actual. Prou bullida la cultura i oficial la verdura. A la merda l'estructura, jo ara sols manufactura. Que ens ho fem a casa amb cura, passant de l'establishment, del que ven o el que no ven, o això, nois, ja no té cura. És sintètica, és raquítica, la Catalunya política. És magnètica, és estètica, la Catalunya poètica. Només amb el pensament, oh Gaudí, Dalí diví, podrà vestir-se el destí d'aquest poble eternament. Si ens voleu ajudar, no badeu a fer les vostres aportacions perquè la campanya té una duració, no fos que se us escapés, i abans de 40 dies hem d'haver arribat a aquesta suma que demanem per poder fer aquest projecte amb condicions, editar el llibre i promocionar-lo i produir tot el material que hi va dintre, el plàstic, l'audiovisual, així que no badeu i ajudeu-nos. Fes-ho ara, no ho deixis per demà.